vull d'arribar a Santa Fe del Montseny. Ara porto 14 quilòmetres i mig, he sortit de casa a 8:45 i ara en aquest moment són les 9. No, a 7:45. Ara són les 9. Seran d'anada i tornada en total 106 quilòmetres, més o menys, i anem cap al Turó de l'Home. Bé, ja estem a dalt del coll de Can Bordoi. No hi he dit, però des d'aquí he sortit de casa vaig a Meco, perquè les pujades que venen després del Montseny són guapes, i ara porto gastat el 33% de bateria. Ara baixadeta i continuem, parròquia. Ja tenim coses del Comut. Bueno, això és un tros de carril bici que va paral·lel a la carretera fins a Sant Esteve de Palautordera. És un caminet guapo i tranquil. A la pujada de 14 i 15% i a 4-5 km per hora. No s'adelanta més aquí, no? Hòstia! I això que no hem arribat encara, com qui diu, a la falda del Montseny. Mare de Déu. Bueno, continuem, parròquia. Bueno, a veure si serà molt fondo, serà poc fondo. Aviam, em sembla que m'estic veient fotent el primer peu a terra. No, ole! Hòstia, superat, tu. Bueno, aquí comença el verdader ascens. Diu 22,4 km, en aquests moments un 4,5% de desnivell, però hi ha punts que està 8-10. Bueno, doncs 22,4. Això seran ben bé 2 hores, Ben bé, perquè estic pujant a 8, 9, 10. Pues bueno, continuem, parròquia. D'aquesta bateria encara en queda un 38%, però he anat a Meco tota l'estona. Vinga, això sí, continuem, parròquia. I l'hora en aquests moments són les 11 del matí. I abans m'he equivocat, he sortit a 8:45. L'hora exacta era 8:45 del matí. La primera vegada que passo per aquí, perquè quan vaig anar al Turó de l'Home vaig passar per una altra carretera que està a la dreta d'aquesta. Bueno, doncs campins. Mata això, Ara ja he tret l'eco i ja hi poso al màxim, tu, perquè és que si no, no tiro. I vaig així, ja veieu, a 6 per hora. Jo he dit 2 hores, seran 3 almenys, per arribar a dalt. Ja ho veieu. I sempre ho dic, al vídeo no s'aprecia la pujada que és.
Joder. Hòstia. Com puja això? Ai. Collons. Tinc que parar. No puc, I segons com agafa una pedra i se m'aixeca la bici. Vaig a provar si pujo per aquí. Si veig que no pujo per aquí, mitja volta i cap a casa. Perquè he patit. Això fa molta pendent i joder, fa calor, 33 graus estem ara i em sento cansat, hòstia. He anat tota l'estona meco, ara ja no, però 35 quilòmetres els he fet a meco. I ara les bateries se m'han acabat, la meva, Bueno, vaig a provar si pujo això, segueixo, si no, mitja volta i cap a casa. De moment sembla que ho pujo. Però que no paga, Vinga, va, continuaré. Pit i collons.